El Col·legi Patronat de Tavernes de la Valldigna s'ha involucrat per tercer any consecutiu en la proposta solidària Sang Valentí, una donació de sang per part de voluntaris. Baix el lema La meua sang, la teua vida, fins a 65 persones de la localitat han volgut involucrar-se en aquesta acció que salva vides i en la que els alumnes de l'escola han participat, decorant el centre amb les seues il·lustracions i mapes conceptuals. La seva directora, Emília Martí, ens explica de primera mà la participació del patronat en aquest Sant Valentí. El nostre centre està fent-ho perquè forma part d'una fundació, que és la Fundació Sant Vicent Màrtir de Col·legis Diocesans, i un centre d'aquesta fundació va tindre la idea de fer el projecte de Sant Valentí i l'any següent ens van fer partícips a tots els col·legis que volguérem adherir-nos a aquesta bona iniciativa. I nosaltres ja és la tercera vegada que estem celebrant-ho. Hem fet moltes activitats, han vingut personal sanitari al centre a fer xerrades als alumnes, a fer tallers. Hem muntat un hospital de campanya dins del propi centre on els alumnes han pogut fer ús de microscopis, han pogut medir-se la tensió, pesar-se. Amb un 100% de places ocupades, pareix que un any més la població de Tavernes és més solidària que mai i assegura una quarta edició de Sant Valentí pel pròxim 2025. Nosaltres li posem molt de valor a aquest projecte perquè, com he dit, és un aprenentatge pels nostres alumnes a ser solidaris, a saber que en la societat tots depenem de tots som persones dependents i que la sang és un bé que no es pot fabricar, sols es pot obtindre donant, mitjançant donació. I ells són molt conscients que donar sang salva 3 vides i, per tant, estan aprenent que la solidaritat i la donació és algo molt important.